El Ministeri d'Interior ha activat aquest dimarts el sistema d'avisos per SMS a tota la ciutadania en cas d'emergència, coincidint amb la data límit que havia marcat Europa, que era el 21 de juny. L'eina s'ha estat provant des del mes de maig i ara estaria disponible en cas d'emergència o catàstrofe per alertar a través dels mòbils les persones que es trobin prop de la zona afectada. Des de l'Ajuntament de Tarragona i la delegació de la Generalitat, però, lamenten que encara no n'han estat informats i estan decebuts amb l'Estat perquè, després de l'accident d'Iqoxe, es va proposar que el territori acollís la prova pilot. No se'ns ha comunicat res encara a la Generalitat, ho dic perquè aquest és un tema que sabeu que ens hi vam oferir, que volíem que Tarragona fos un lloc pilot per desenvolupar aquesta nova tecnologia. Per tant, estem a l'espera. No defallirem en demanar que volem ser pioners perquè tenim el pla secta a punt, estem a punt de tirar endavant amb els objectius que ens hem marcat.